Farem un experiment, Em fa molt content cantar amb el Néstor perquè com podeu comprovar som de la mateixa alçada. Això és una cosa que a mi em costa, no? Trobar persones de la meva alçada. I el Néstor abans ja ens coneixem, no? Fa molt que ens coneixem, tu i jo. Fa moltíssim. Som vells amics. El Néstor abans de començar el concert m'ha dit «Saps, puc cantar amb tu una cançó?» I li dic «I tant». I ara el que farem serà cantar una cançó. I a mi és una cosa que m'emociona moltíssim, em fa molt feliç, no? Perquè que les cançons arribin a una generació, no? Com la d'ell, que vulguis o no. Quants anys tens, Néstor? 7 anys. Jo ja en tinc 31, i de 7 a 31 n'hi va uns quants, i n'hi ha alguns que són més grans, aquí. Però em fa molta il·lusió, no?, que en Néstor, de 7 anys, escolti les meves cançons i que vulgui cantar-les. I és d'aquelles coses, no?, que no sé com t'ho vull agrair. Així que moltes gràcies, Néstor, per poder cantar això. Vale, va, cantem. Pots una caïlla? Pots una caïlla? No. Professional. És professional. Vale, anem. El més curiós de tot és que ell se sap més bé la lletra que ningú.